Què ja tal? Benvinguts al Parlem d'hoquei, un dimecres més de pres d'aquest cap de setmana, on tant Noia com Vilafranca van aconseguir una victòria, tres punts importants per cadascú per les seves aspiracions. El Noia va guanyar amb el Voltregà, un partit que ara en parlarem amb Jaume Huquer, i el Vilafranca va guanyar a Areces, en un partit complicat, però que se'l van dur. Tres punts també importants, Avui us presento els contratulians, el Jordi Garell, Jordi Kevin, benvingut. Moltes gràcies, ja tenia ganes de tornar. Uh, avui no parlem del Vendrell també, malgrat que no ha pogut jugar al Vendrell, no pas no. per culpa del, del Vendrell, diguéssim, no? Sí, malauradament, doncs això de la pandèmia ens té costumats eh, així que bé, eh, del que faci falta. I sembla que, que la pandèmia torna a anar més, almenys eh, per l'afectació dels, dels partits, no? Sí, malauradament, sembla que aquesta jornada tampoc es podrà jugar completa, així que, que bé. Això mm. que feia dies ara que que hi havia jornades senceres eh, que es disputaven tots els partits. Parlem d'aquest bandit, però que també hom ens interessa perquè des de que, no sé si del riu era l'home que posava la complicació a l'equip del Vendrell, però des de que l'ha agafat en Ferrer, en Xavi Ferrer, doncs eh, tots són bons resultats, no, Jordi? Sí, tampoc voldria atribuir-ho al pobre del riu, que al final no, no. també va pujar el Vendrell, també s'ha de recordar. Exacte. I, ah, el bo, I, I el Xavi també hi era. Per tant, al final no, no res més que la continuació del que ja hi havia, el que passa que sí que l'equip potser eh, doncs està com a bloquejat mentalment, no? I, i feia falta un canvi, el club va decidir doncs, prescindir mm. de del riu, es va quedar el Xavi, eh, que ja era el segon venador. més fàcil. I, i és que de moment, les, les, coses estan anant bé. L'equip està competint a tots els partits... Eh, i, i bé, doncs, de mica en mica doncs, va aconseguir resultats ja eh, més esperats. Ara en parlarem, perquè evidentment la situació Home, tot i així, eh, serà complicada, eh? perquè tal com es veu la classificació, hi haurà allò que dèiem, Gransades. unes hòsties sí, per baix, que... i al final només uns, sembla que un només se'n sortirà, perquè Girona i Noia comencen a escapar-se. No, Jaume, amb aquesta victòria amb el Voltregà, sí, home, important. Era important. Era ja tocava guanyar, guanyar com a local, també. Ah, evidentment que sí, <laughs> uh, això es va notant, l'Olímpic de l'Ateneu doncs, que feia una mica més, i, i aquests tres punts que aconseguia el Noia amb un partit Uh, molt bon partit per parlarem. les dues bandes, eh? Com també en parlarem, parla parla ja molt bé, benvingut d'aquesta excursioneta a Areces. Sí, victòria, menys sí. mal, perquè aquests viatges tan llargs, si tornes amb la cua entre cames... Pff, sí, sí, Què vols que et digui? Les tornades són terribles quan <laughs> perds. O sigui que bé, bona victòria i després també la, la repassarem. En parlarem. Si us sembla, comencem per aquest noia. Home, eh, ara ho dèiem, no ho guanyava des, de, com a local des del 5 a 0 amb el Vic, 16 de gener. Jo no sé si guanyar un partit, Jaume, fallant tres penals i dues faltes directes, té mèrit o diu molt del partit del Noia, no sé. Sí, jo crec que el Noia va fer molt bon partit, el Voltregà també va jugar les seves cartes, el Manolo Barceló, ja el coneixem tots, un cap vell, va saber col·locar els seus homes, molt de tram de partit, posava un romba que al noi li costava més doncs, solucionar la papeleta, però aquesta vegada jo crec que el noi insistint, insistint, va anar aconseguint aquesta, doncs, aquest ser més que l'altre, uh -huh. és allò que diem si els combats de boxe els punts els guanya un o els guanya l'altre, el noi hagués guanyat, jo diria que amb més facilitat, no? També cal dir que Blai i Roca va estar incommensurables a papals. Va aturar tres penes màximes, dues faltes directes, o el noi no va saber encertar-les. Dos penals que els tirava Xavi Costa, l'especialista acostumat eh? a no fallar-ne gaires. Aquesta vegada es fallava dos, el tercer ja el va tirar Adrià Ballart, i les directes, una Pol Manrovia i a les acaballes una Jordi Ferrer, que tampoc podien mm. col·locar-li la poleta de dins amb el... Amb en Blai Roca. Just també va tindre els seus mèrits, el Voltregà a la contra, un equip jove, un equip ben estudiat, i amb un sol canvi. Manolo Barceló sabia el que venia a buscar i només va fer un canvi i amb aquests sis homes va anar arreglant el partit. Eh, el que et dic, eh, jo crec que els mèrits de l'equip de Ferran López van ser molts, per aconseguir aquesta victòria, mm. aquests tres punts, que el que dius tu, hi ha aquell marge a la taula classificatòria, Exacte, ara la que però... s'hauria de rematar dissabte al vespre a Palaforgell. Sí, sí, però compta aquesta pista, sí, que no difícil, és fàcil, i el Palaforgell que ve, molt ve certs, eh? de 15 dies de no tocar pista, Bona. diguéssim. No sé com ho veieu, fallant tres faltes directes, dos penals, home eh, té mèrit que sobre encara guanyis el partit vol dir molt, no? I, no, sé, no sé, ho veieu, Jordi. Sí, vaig tenir l'oportunitat de, de, veure el partit, ja que el Vendrell no jugava, doncs vaig dir, escolta, ens anem a mirar la resta de la jornada i segurament el partit més destacat. El vas veure per Roca i Liga Televisió? Sí. Diem-ho també, Jaume, em sap greu pel Miquel Roca, el nostre company, que a vegades... Gran locutor, eh? eh gran locutor, jo diria dels millors locutors, sí. encara eh, quedaria molt millor, dels millors, però que, quina llàstima, que les imatges o el so, no sé, suposo que amb tu també et venia com, sí, sí, sí. com robòticament, no? És una llàstima, és una llàstima. Sí, vaig veure també moltes coses de, de Sant Hipòlit, però, però bé, em quedo amb el partit, que sí, sí, donc, com sí. ja doncs, va ser força distret, i jo em quedo també amb el que va dir Fran López, jo crec que el, el noi fins va mereixer més, el que passa que la diferència vol aturar doncs, va acabar determinant, perquè doncs, el, el noi aquest any no sé què li passa, que no, no li entra, mira que té especialistes, mm -hmm. però doncs, eh, doncs, jo crec que si el noi hagués estat una mica més encertat de vol el partit s'hagués de catatar abans, però crec que el noi va ser bastant superior. Mm -hmm. Per cert, una altra cosa, Jaume, perdona'm, ara que deies uh, les boles aturades, uh, i sempre aquí ho estem uh, denunciant uh, i criticant, les actes aquestes, uh, uns àrbitres de taula que cobren la seva feina, és molt trist, i a més a més per Twitter ho ha denunciat el Voltregà fins i tot, no? que els tres gols de Gerard Tassidor, els hi a un jove de Miquel Estrada, amb 21 anys, que, que deu estar content, no?, que li, marquin aquest, que li anotin aquests tres gols. Però, home, que te n'equivoquis un pro tres. A no, més, no? Sí, és sí. el número, no?, que està malament. O sigui, el número, clar, van marcar els tres gols al 21, que és teixidor, però l'acte el 21 sortia del porter. És a dir, un problema de la redacció de l'acte. Igual que he vist algun partit on el delegat estava com a segon entrenador, crec que era el Barça B, si no m'equivoco, que el, que el Jiménez, el, el pare de Borja estava com a entrenador i el que costava com a delegat. Vull dir, hi ha a vegades errades d'aquestes que dius, ostres... Però hi ha errades d'aquestes, eh, els que ens agraden a més a més les estadístiques, de, que veus quants penals s'han llançat i potser després no, no s'anoten bé, qui els ha llançat... No, no és fiable, no és fiable la federació. Sí, sí, no, bueno, aquí és feina de tots, eh? perquè aquí al final aquest acte és el que comentava, són dos números que estan malament, al final els àrbitres marquen el número correcte, el que està a la taula també marca el número, però no sé si és problema de, del que va passar l'acte, que segurament doncs, no estava bé, potser és el propi Voltregà que aquí no va fer bé la seva feina, per tant, potser abans de queixar-se també hauríem de mirar realment de, de fer bé la seva feina, okay. perquè després també l'hockey manager també doncs, aquests gols també es troben a faltar, no? Que, Exacte, així que... Els, els, que hi jugueu, no? Es troba a faltar, no, Jaume? Bueno, jo, jo no hi jugo, eh? Jo, menys... jo tampoc, jo tampoc no, hi jugo. No havia jugat, però és que si ho hem de fer tot no, no arribem, eh? No Exacte. arribem. Exacte. Uh, Jordi, uh, el Vendrell no va jugar, no? Precisament havia de jugar amb el Palafrugell, ara ja podrà jugar contra el Noia. Uh, bé, aquest Vendrell, ara ho dèiem, no? Des que l'ha agafat en Ferrer, doncs ha mostrat una altra cara i ha sumat molts més punts, diguéssim. Sí, al final només ha perdut contra Barça, Reus i Voltregà, que són tres equips que són dels millors de l'Hockey Lliga, per tant, res a dir. Sí que el partit de Sanipoli potser va quedar una mica a l'espeneta, a dir, ostres, a la segona part l'equip es va deixar emportar pel ritme de Manuel Barceló, i a la primera va tenir ocasions, també la bola aturada va passar factura, però la resta de partits, sobretot el contra rivals directes, l'equip està molt estant fiable i aquí és la, la clau. Sumar contra aquests rivals directes perquè la primera volta precisament doncs, es van trobar a faltar doncs, punts, com per exemple el Lloret, que ara és el pròxim rival, doncs, es va deixar escapar un 4-0, uh -huh. Taradell empates, ara doncs, el guanyes... Per tant, doncs, bé, a més a més, l'equip doncs, recuperarà el joc vistos de l'inici de temporada i ja no és aquell equip que havíem vist les últimes setmanes amb Del Riu que, que esperava doncs, al darrere per sortir, sinó que torna a mossegar a dalt Uh, doncs com, com li agrada a Xavi Ferrer, que sempre viscut que ha viscut l'hoquei així, mm, mm. i per tant és això, seguir doncs, intentant sumant contra aquests rivals directes i començant per aquest lloret. De la jornada, no sé si voleu comentar algun resultat, el Barça va fer la feina a Calafell, tot i que va, en algun moment va haver de suar, però va fer la feina, el Liceo sense cap problema amb el Lloret, va fer la feina, uh, el Reus també va guanyar amb aquesta igualada, aquesta igualada i si mirem la classificació, doncs eh, el Barça, que en principi és fiable, veurem què passa d'aquí al final de la temporada. Per dalt, el es manté aquesta tercera posició amb aquesta gran temporada que està fent. Llei de quart, Reus cinquè, eh, jugant-se ja aquestes places. I ara ja Voltregà, Noia, 33-30, fins als 29 de Palafrugell i Girona. Sí que després veiem ja, en 22, aquí hi ha un forat de 7 punts, malgrat que algun partit, com el Vendrell, el té, un, té, un partit menys, i el Calafell també amb un partit menys, hi ha aquest tall de, 5, de 7 punts, i en 22, clar, dius, ostres, 22 Lloret, Tardell, 21 Vendrell, Calafell, i 20 Igualada, 5 equips per 4 places, dues de descens i dues de playoff. out Déu-n'hi-do. Jo a dir, i, i, el, i el pobre Vic, que t'ha deixat de repassar els marcadors, no el que si el pobre Vic fa un bon partit, i com el de Lleida, sí. i no el treu, ja és que dius, si jugues bé, t'avances tres cops, t'aixequen, dius, ja és que pobres... Que vull dir que ja no els hem ni anomenat el resultat, no. eh? però vull dir que és així, és que és, és bon partit i la part de baix és això. Jo penso que al final hem de ser conscients que això, Igualada, Calafell, Vendrell, lamentablement pot sortir, però la Calafell, Vendrell, eh, no sé que Lloret o això es despistin, però uf, serà molt complicat, eh? Com ho veus, Jordi? És complicat, eh? Bé, jo crec que s'ha lluitat fins al final, al final també hi ha molts eh, duels directes, com deia, Vendrell i Calafell els estan aconseguint, i a més han col·laborats a favor, que això és molt important, mm -hmm i ara el Calafell té dos partits claus, que ha de treure el 6 de 6 contra Mataró i Vic, que aquí, doncs, si es deixa algun punt, doncs es complica bastant la vida, i el Vendrell també té un calendari més amable. Sí que després, doncs, la setmana que ve el Liceo aquí, que aquest, doncs, havia més complicat, però ara, doncs, eh, doncs té aquest eh, el Lloret, doncs, també ha de jugar amb el Girona, ha de recuperar el del Palafrugell, que són partits on, doncs, si el Vendrell suma, doncs, eh, pot mirar cap amunt. Uh, no sé com ho veieu, però per dalt, en principi, sembla que el Barça ja sí que ara no hagi de de, de Badà, no? no sé si ho veieu, i en tot cas també l'altre que veieu, no? els dos que facin el play-out amb els dos de plata, aquest any ho veurem, l'any passat ens vam quedar amb les ganes, eh, no sé com el comentari de dir, home, a Hockey Lliga a Hort a la dalt hi ha més nivell que la de plata, no sé com ho veieu. Si us ah, atreviu. segur que tot s'ha de jugar en aquesta home, vida, tots eh? els partits s'han de jugar, però evidentment jo crec que els de l'hoquei lliga, Dal, lliga, lliga, Eh, parteixen amb una mica més d'avantatge. El problema pot ser eh, si comences jugant al camp de... no sé si va per sorteig directe o... Sí, és, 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 és a l'extrema, sí, aquest any, és, és, veure, perquè l'any passat sort... era, era el millor de cinc partits i tot això, però aquest any és eliminatòria Anada i tornada. Oi que anada. Anada, i la, I la torna... tornada no sé si és el de plata, eh. As... No, jo favor? crec que és, jo crec que es sorteja tot si no m'equivoco. Sembla si no m'equivoco que s'ho va per ordre de extracció sí, de bola, sí. si sí. no m'equivoco, eh. Jo crec que també. Jo, jo per això i això pot ser un dels punts claus en aquest eh, d'això, el segon partit a casa, eh, depèn si el té la Loga Lliga, doncs pot canviar una mica si el de i plata agafa una renta el primer partit que el té a casa, però bueno, jo des del principi que tot s'ha de jugar i s'ha de tindre les coses ben clares. Eh? Aquí el tema és que els de plata tindran un desavantatge físic perquè acabaran la lliga més abans. Moltes sí. setmanes, exacte, moltes setmanes de... I en canvi els de, de, de l'hoquei lliga tindran el desavantatge que vindran una dinàmica negativa, perquè és un equip que està tota l'estona, tot el tot l'any allà baix, També. i en canvi els de plata és al revés, estan tot l'any lluitant per pujar, i llavors per tant aquí doncs, es poden equilibrar les forces. Però els de dalt tindran, la, o sigui, malgrat que diguis això, que els resultat no els hi hauran anat bé i faran el play-out, eh, tindran el ritme de competició fixa, Exacte. que els de la plata mm, doncs, hauran d'entrenar esperant ansiosament eh, tres setmanes. Una mica l'exemple podem posar-la amb el Reus, que ha tingut aquest problema del Covid, i després del Covid ha tingut uns partits que no era el Reus que estàvem acostumats uh -huh. i ha baixat un, un parell de partits que normalment no els havia d'haver perdut o no els havia d'haver oh. jugat d'aquella manera. De pot però, perdre, però, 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 això perd, és sí, la no? manca d'aquest sí, sí, sí. punt. Bé, mmm, veurem què passa, ja ho dèiem a començar la temporada, que aquí on hi hauria més eh, garrotada seria per baix i evidentment en un any que on sis poden baixar, doncs eh, no n'hi ha per menys. Eh, Jaume, on hi ha també garrotades, i yeah. estem contents perquè així ens manté aquella vivacitat, no? aquella, aquella il·lusió, eh, en aquest Vilafranca, en aquest grup plata mm. de, la, de la Lliga Nord. Eh, bé, Manlleu, Vilafranca, Sant Just, Sant Cugat, els quatre que ja dèiem que s'ho disputaran. Jo és que, moment... és que el Sant Cugat ja vaig dir que quan el veia allà baix, el Sant Cugat a la segona volta jo havent vist... És el Tapadet el... i el, el bon un Sant Cugat és un tenis... equip que per qualitats al final també va haver-hi partits que ahir no va jugar, que ara està jugant Sí Gilabert, i la verb. Gilabert... Això et dic, no? Gradamunts, Domènec... És que és un equip lleu, que per mi és, a mi és un equip que m'encanta. Ara tenen la baixa de David Toda, que no, no està jugant, està jugant Jordi Pons, el porter de, de Cadí. Mm. Però, doncs mira, però, dissabte... No, no, però, però, és el un un port, és que és un porteràs, és un porteràs. Els que el coneixem de l'època de base amb el Cadí, arribat a campionats anys sí, any no, és un, és un tros de porter. Vull dir que no, no, la baixa de tot crec que no li, afecta, no li afectarà molt Sant Cugat. Ja Jaume, això. abans de repassar la classificació com està, eh, aquesta victòria a bé eh, venim ja de Capellades, victòria, mm uh -huh. eh, dèiem, dos desplaçaments, és complicat, eh, els ha solventat eh, tots dos, sis punts, eh, bé, el Fran Castellà, però va tenir que, que remar una mica, no? Sí, una primera part que no passarà a la història, eh? això sí que t'ho dic, una primera part que es decideix amb un únic gol de Candemi un minut 15, bona jugada personal, vol entre cames, arrossegada pel pal llarg, d'això poqueta més, poqueta cosa més a la primera part, perquè al final l'Areces, ja va haver uns minuts al final que va tenir domini de la bola, però sense concretar, molt molt poc cooperatiu en en atacs, sense cap eh? mena de complicació, però tota aquesta falta de d'efectivitat els va convertir en certs només començar la segona part. Van decidir esbarotar el partit, van començar a fer transicions ràpides, intentar provocar pèrdues, van intentar córrer i amb un minut, pràcticament, el que va del, del 5 al 6, doncs, es van posar per endavant. Primer amb un penal que força bé Pedro González i que anota, i després va ser el, el jugador Alejandro López el que va fer el 2 a 1 amb una arrossegada amb un xut des de fora de l'àrea. El Vilafranca va haver de tornar-se a ficar al partit perquè penso que es va com contagiar la primera part, que com no passa res i anem 0-1, doncs anem fent. Es va haver de tornar a posar al partit, va avisar Arnau Ribas amb una bola a ferro, i poc després, al minut 9, doncs, empatava amb una assistència a Joan de Joan Vázquez. De Joan Vázquez, molt També, bona, molt bona. També acabé d'una pèrdua innocent de l'Arestes, mm. perquè en, en pròpia sortida, una bola que entre dos no s'entenen, va Joan Vázquez, la recupera, habilita Ribas i Ribas remata. Mm. Una jugada que sempre diem que acostuma-se al revés, que Ribas habilita Vázquez a l'interior de l'àrea, es van canviar els papers i posava el 2 a 2. I amb el joc de les directes, doncs, primer l'Areces que va tenir per avançar-se no la va aprofitar i a la següent el Vilafranca, mitjançant Candami, que posava el 2 a 3 un final on es va patir, ara, ara anirem a això. Uh, Blava Xavier Agonès, que és la quarta i que no jugarà dissabte. Parlem d'aquesta jugada, més, Jaume. més vermella, ah, o sigui, ho dic uh, perquè eren dos minuts, més sí. vermella el, el preparador físic, i per tant el grafant, que va acabar el partit amb tres homes els últims 3.43. Que Déu-n'hi-do, va aguantar bé. Uh -huh. Però parlem d'aquesta acció de, de Xavier Agonès. Uh, nosaltres aquí no la veiem, però, però uh, els nostres espectadors la veuran. Uh -huh. A veure, és una jugada uh, on no hi ha relativament perill si sí que vol internar-se. No, no, no. No, va ni, ni cap a l'àrea, la, la fa cap a fora. Sí, sí. I, i entenc, es veu la càmera, es veu d'esquena, que uh, l'empeny una mica. Tu dius que hi ha un, un estic per entre mi. No, no, jo si et mires la imatge l'estic del Xavi queda... Però no, no és que ni l'enganxi ni res, eh? Però al final xiula més aviat el contacte de... Però és que tampoc és una jugada que... Vull dir, ni va a porteria ni té voluntat de... Ni de fet quan li xiula tampoc es pretén... I com havia anat el partit, Jaume? No, és que jo vaig a la transmissió <fixi> i el directe vaig dir que era un partit que el podia solventar perfectament sense blaves, perquè el to no va ser pas ni de Tot, total cordialitat, amb tan dins com fora de la pista, és a dir, no va haver-hi cap... A vegades allò que dius que vas al fora i saps que t'intentaran esbalotar, t'intentaran... No, no, tot i haver públic, no va haver-hi cap mena de... I aquesta jugada, doncs, que, que clar, marca, perquè el partit del dissabte al Sant Cugat, doncs, és això, la baixa d'Aragonès, que serà rellevant. Ara us faré una pregunta, a si, si us voleu mullar. Uh, en els àrbitres hi ha premeditació? Vosaltres què creieu? És a dir, aquests àrbitres... Uh, jo vaig arbitrar un partit Uh, Vilafranca Areces, m'agrada mirar uh, les dues plantilles, com van, no sé què, t'informes. N'hi ha que potser no s'informen d'àrbitres, jo què sé, però n'hi ha de bona eh, que sí, que s'ho miren. Mira, aquest està una, una blava. Mm, Vinga, a veure si... Tapam, vull pensar que no. <laughs> Vosaltres, Jordi, sí, sí, no. Tu, no, tu, jo... tu que ets més, uh, més uh, punyent. Amb... No, jo crec que és al revés. Jo crec que sí? m'agradaria que ho fessin però perquè crec que precisament hi ha molts que no s'informen. O sigui, no saben que hi ha jugadors que, uh, doncs, que són piscineros, que, que busquen molt el contacte, que, que són més agressius, m'agradaria que tinguessin aquesta informació i que ho estudiessin, però molts àrbitres demostren que no coneixen els jugadors. Jordi, però que... les actes no posen, eh? Aquest és piscinero. No, no, però això és, però això és un treball que han de fer previ, igual Clar, que els entrenadors sí, sí, sí. cada setmana fan, fan el treball previ, ells també haurien de fer, com fan el futbol, que també doncs, hem vist alguns documentals que, que ho saben tot, no? Fins i tot la, la marca de calçotets que porten, no? Però uh -huh. uh, jo crec que, més que premeditació, jo crec que el problema és que hi ha un baix nivell arbitral, que Valverde té molta feina, Mira. Que, que, crec que està molt bé aquestes trobades que fa i aquestes trobades, però que potser no, hauria d'incidir més perquè realment crec que el, aquest any estem veient molt, molts, moltes errades. Si tot va dir, aquesta jugada li ensenyarem al senyor Valverde que perquè el convidarem, eh, ja l'estem perseguint, per, perquè vingui aquí, va, ha de venir, eh, i aquesta jugada li, li ensenyarem si realment és blava o no és blava. No? Tot això deixa'm fer la punta, ja que ara parlem mm. d'aquest partit, però, però els àrbitres que eren estudiants, però a part d'aquesta jugada, però jo penso que dels... No, no, ho, la no, besta? ho, dic, ho dic, no, no, dic també, perquè sembla sí, sí, només sí, sí no, si no, ho no. tot... O sigui, van, no, per no. exemple, van aplicar un criteri que era tot contacte amb bloqueig i tot era falta en atac. Els van xiular a una banda igual que a l'altra. És a dir, de, jo dels del dissabte, igual que d'altres sí que hem vist, com el de Manlleu, per exemple, o el de Burgos aquí, mm. et puc dir que sembla que sigui, però, però jo penso que sent àrbits locals, perquè són àrbitres d'allà, jo no, no, no crec que influixi ni estem parlant d'una jugada que és un tema de criteri, que podem, podem tenir raó, pot venir el govern d'aquí i dir que no. A Xavi Aragonès, uh, l'àrbitre li va dir el per què, és una altra de les qüestions. Per que, què? Perquè, el perquè anar... els jugadors del Vilafranca, clar, evidentment sabien el que representava, es van mostrar tots, home, però protestant, no? De dir, però com, com és això blava? Uh, alguna raó, algun motiu li hauria de li donar, no? No, no ho no sabem. Mm. bueno, tal com van anar a les reaccions hi, hi i, tot plegat, no va donar temps a, tampoc a... Com oh, es bueno, però, però molts dialogaven amb l'àrbitre. Uh, uh, Villares dialogava amb l'àrbitre, Arnau Ribas també dialogava amb l'àrbitre, ho dir. Mm, uh, sí, però, però, no. com pot ser blava, això? Bueno, no? però, però, és el que et dic, o sigui, estem parlant d'una jugada, però jo el, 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 que volia venir a dir és que l'àrbitre... O sigui, no, no. Que, tot, que, tot vull... el demés perfecte. No, però perfecte. per això vull dir que, que la gent a vegades oh, però, no, que aquests estan aquí. No, no, no. no. va ser correcte. Exacte. Hi una jugada puntual, que tal? Un penal contra el Vilafranca ho era, res a dir pogut haver-hi un altre que tal. Vull dir, bueno... Jaume, tu creus que t'estimes tant els àrbitres? Bueno, vull pensar eh... que no, vull pensar que no, però jo crec, eh, al revés, que el que diu el Jordi, una mica, que sí que se'n se parlen, sí que d'allò, però eh, una mica, eh, de, no de canviar el reglament, però sí d'intentar posar unes coses més eh, al punt directe, podríem dir, mm -hmm. o sigui, més eh, allò de contacte al patí, al patí a la bola, els estics entre cames que de vegades vols treure una bola, això de seguida pit amb l'ava, vull dir, han canviat una mica la manera de pensar i el criteri, i segons quines parelles conviveixen entre ells, doncs el criteri d'uns i els altres fa que s'etivoquin més. És que el més. problema de vull, és això, és el criteri. Jo vull pensar això, eh? És el criteri. Actualment. D'un, de l'altre, sí, d'un perquè... partit, d'un altre, de les blaves, el criteri de les blaves, ara per ara, és dir, és un criteri, a veure, hi ha blaves que són claríssimes, però n'hi ha com aquesta de dissabte que no són tan clares. I jo perdoneu que insisteixi, eh? Ja m'estic posant com el dia de Sant Cugat. No, ah, és no Sant però... Però... Això, però jo crec que de fons sí que hi ha un problema més estructural, que és una mica això de que al final quan t'apreten tant amb tants vídeos aquí, no sé què, aquí i tal condicionat, acabes pitant, no, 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 per, no per si saps si l'altre té tres o no, el jugador, sinó perquè tu al final et diuen, escolta, més que heu de parar-ho, heu de no sé què, la primera que veieu, i al final fent un... hi ha àrbitres que s'acaben fent un embolic. Sí. I penso que va potser més per aquí, que no pas en premeditació no, ni cap cosa d'aquesta. Faltaven 3 minuts i mig, Jaume, faltaven 3 minuts i mig. Bueno, ah, no sé, no sé. Bé, en, en tot cas, uh, bé, en tot cas, la classificació, Jaume, tot continua igual perquè no falla ningú, bueno, falla el Sant Just perquè va perdre 4-0 Sant Cugat, que Déu-n'hi-do, amb una segona part boníssima, jo la vaig veure, no sé si heu si vist uh, tu, Jordi, que... que que et mames tants partits. Aquest no el vas veure? No, aquest no, que doncs vaig a, entrar hòstia. més en aquella Lliga i Portugal. <laughs> doncs la segona part, gràcies, eh? Si el nivell de plata ja tu ja no. La plata l'hem deixat així que vaig seguir no, molt... No, però, però... nosaltres ens repartim la feina, que som un equip, eh? Aquí, Exacte, aquí, aquí, casco, colta'm. És veritat. Aquí, és aquí, veritat. Cadascú, és veritat. Uh, bé, la classificació, com dèiem, no? 35, 34, 32, 30, s'han quatre en un partit menys, que si el guanyés es posaríem 33. Uh -huh. Per tant, tot uh, en un punyo, com diríem... Uh, Jordi, però com ho veus tu? Opina una mica encara que no vegis partits uh, tu què creus en aquestes quatre equips? Només sis jornades ara ja? Sis jornades, eh? I això ja s'acaba Sí, com deia aquest any ja no s'havia sotat la plata, però sí que vaig seguint els resultats i, i a més també com que hi ha també diversos jugadors vendrellanques també repartits, eh, doncs també sempre fa gràcia veure què han fet i, i tot és que està apartat fins al final, hi ha equips eh, molt potents, el Sant Cugat que deu altres anys doncs començava molt fort, després es desplomava i aquest mm. any va al revés, potser aquest any sí que serà el bo, però, però bé... Eh... En tot cas, això, seguir doncs, cada setmana batallant i veiem com acaba la cosa. I per baix, un capellà de Jaume, que el seguim de Reull, sí, clar. però que el seguim perquè, evidentment, és del Penedès, diguéssim, el, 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 llàstima aquest 1-2 que anava a Tordera eh, aguantant-lo bé, i al final se li escapen dos punts que esperem que no, no, no li facin falta. Poden ser dos punts que, que els trobi a faltar. Ja veiem la setmana passada que el problema del capellà és que s'ha de jugar els partits amb els equips de la seva lliga, els jugarà tots com a visitant. Sí que aquest dissabte rep l'Areces, aquest final, és un partit eh? que és una final que està margadíssima mm -hmm. i que esperem que la puguin treure endavant, però clar, s'haurà d'anar a jugar a les Garrofes a certes pistes, llavors eh, fora és molt el més complicat. Anar a anar a si no m'equivoco, és a dir que, bueno, esperem això, esperem que pugui ser, també aquí hem de recordar que hi ha pendent un Jolaceto-Dominicos, mm -hmm. hi ha pendent el partit del Company amb el Sant, el Sant Cugat, per tant aquí hem de mirar això, però que el veri partit directe ja sabem que un dels dos sumarà. Sí. Per tant, la gràcia seria que si el capellà es pot guanyar amb l'Areces, a veure si, molt si, si important. pot ser, es ficaria amb 15 punts, els igualaria, els, es ficaria per sobre, perquè Quan van a Grado eh? van empatar 4. Per tant, per tant, tant encara el ficaria molt important. a la lluita. Eh. molt important. Aquí hi ha, aquests, hi ha 5 equips, pugem el company Maria encara, sí, perquè sí, sí. pot, 5 equips per 3 places, eh, hi ha una, una lluita extraordinària, quan després veus l'altre grup al sud i dius, ah, quin avorriment, no? Home, Digue-li digue al Medrano no. quin, avorrim, digue <laughs> quin avorriment. Quin <laughs> avorriment per dalt. Per baix, no. Evidentment, no, no, Medrano, uh, Vilanova, uh, que va perdre amb l'Espanyol, uh, està jugant amb foc, perquè aquí sí que hi ha quatre equips... Clarament, per tres places. És que el Borguillos, que semblava mort, s'ha sí, sí. reforçat On amb tot truc. de catalans al mercat d'hivern i, sí, sí, sí. i estan, comencen a sortir. I, I a la part de baix també li queda. Les Rozas, Borguillos han de jugar els dos Exacte. partits, perquè està venent la primera i el de la segona. Les Rozas té dos, per, tres partits menys. Per això, però eh? però, però pensa compte, que és això, que hi ha aquí més clar, dos partits. Suma'n. El, el Vilanova sí que ha de rebre el, el Sanfalu, que crec que el pot treure, ha de rebre les Rozas mateix. Uh, no, ah, sí? hi ha d'anar a Santa Maria del Pilar. Ha d'anar a equip, Santa Maria del Pilar d'aquí 15 dies. És a dir, que, bueno... Mm sí. -hmm. Si haurà de sí. sumar algun punt més d'aquests de, de, equips que juguen, haurà de sumar un altre per poder... Sí, sí. Haurà de donar alguna sorpresa. I de l'altre grup també no em volia deixar desmentar el Manlleu, que és un fàcil equipàs. Eh? A mi m'encantaria veure el Hockey Lliga, sap per la gent de Vilafranca, ja si ja sigui directe o de Playau, però és un equip que dóna gust de veure. Mm -hmm. El Manlleu que... ja l'any passat no va pujar per dos gols, sí. i va pujar al Mataró, Sí. I era el candidat, i aquest any torna a ser el candidat. I el Manlleu, ja ho vam dir la setmana passada, té el millor calendari de tots els possibles. Per tant, si no fa el tonto, el Manlleu ha de quedar primer. Ara, ara són joves... Eh, mira, dissabte Dominicos, una-dos. Bueno, pues clar, que bé. Tenien dues baixes, no? Sí, sí. correcte, tenien wow. dues baixes per a Blaves. Mm. Mm, també és un tema, jo el que vull veure és que ara que s'ha reembrès la nacional catalana, que després farem breusment, eh, també, sí. de, de, a veure com la combinació de partits, si se li pot fer llarg, no se li pot fer llarg... Clar, això el Manlleu sempre deia en baixa perquè havien de doblar partits i al final el partit de masses és que les cames no van. Sí, però jo crec que aquest any no vedran. No no, eh? no, no és vaja, el mateix. I no és el mateix estar a, la, a dalt, a lo que hi que la de plata, que, que és ir eh, ruïnosa, ruïnosa no, amb els desplaçaments. No. I, per tant, qualsevol, tot i que ara pujaran al coi, eh, pugui pujar al coi i, i la possibilitat del coi vendes són desplaçaments. Com des... Jaume, començaven competicions. Eh... Sí. sí. Mm, el ah. noi haver eh, classificat per, amb els de dalt, sí, no? Sí, de fet, el noi ja fa setmanes que juga, ja s'havia mm. classificat la setmana anterior, o sigui, aquesta setmana va tenir un partit, podem dir, no a tràmit, perquè va jugar amb el Barça C, que és un partit que arrossegues després, perquè el marcador aquest l'arrossegues. Però ja estava classificat a la part de dalt, el que ha quedat a baix és el Piera, i, i mirava els equips que quedaven a sota i dius, és que T'ha quedat Candidats. el Piera, t'ha quedat el Sant Manat, que els últims anys estava com estava, t'ha quedat el Vilaseca. Tens sí. tres equipassos que t'han quedat a la lluita de la permanència. O sigui, I, I els d'Osona... Eh... S'han repartit. Ara... Ara, qui són els, els que... En aquest cas, com va la fase? Qui són els que se juguen? Són els, quatre, és a dir, són els quatre primers de cada grup. en passat, diguéssim... Això, això no canvia. Els quatre mm. primers de cada grup han anat, diguéssim, al, grup de lluitar per l'ascens i els altres quatre per la permanència. El Tona no està per aquí entre mig, de, la, de, de la zona, el, el També. Tona, ara de memòria, no m'ho facis sí, dir, però dir, al final són els... Són els no sé, el Tona sí que té grup de dalt el grup de baix, però al final ben, filials de Vic, filials de Manlleu, filials de Voltregà, el Xum sí que ha quedat a baix, però vull dir, al final per tant, que pot, pot pujar un filial, a, la, a, diguéssim, a, la plata. Sí, pot ser, però bueno, hi, ha molta, hi ha molta guerra per donar i hi ha bons equips que, que també voldran... Vinga, doncs, partits. Noia, a Palafrugell. Dissabte a les 8, sí. déu nhi Vendrell, a les 8 també dissabte? Uh, Tots dissabte a les 8? Està pendent d'avançar-se a les 6. No sé si ara, el moment que s'emeti això, doncs ja estarà canviat, però estàvem pendent entre les 6 i quart de 9. Per televisió, el Vendrell. Uh, no, però en aquest per l'Oquilia TV, que per ser a Lloret ah. es veu força bé, eh? perquè hi ha el Joshua darrere, que és l'impuls de l'Oquilia TV, i, mm. Uh -huh. i la veritat és que amb repeticions, bona imatge, bon locutor, vull dir, és agraït. A les 6 de la tarda, eh? Uh, veurem, sí. I Jaume a Vilafranca, sí, sí. Uh, a les 8, partidars amb el Sant Cugat. Uh, una nova final, d'aquelles que ja són gairebé definitives, perquè tot el que no sigui guanyar o, o jo diria, empatar, si vols... Uh, Potser encara... Depèn de com vagi el partit, però vaja, perdre no passa per... No, no, per si, si perds, evidentment, se't complica molt. Si empates, depèn de què facin els altres partits. Però, bueno, al final, el que diem, si, si el guanyes, sí que el tram final de temporada, doncs, mm. pot canviar, però, recordo, i torno a dir el mateix que la setmana passada, has d'anar dues vegades a la Corunya i hi haurà sí, sí. molts partits, no, no només del Vila Francació, sinó d'altres equips que se'ls complicaran, és a dir, que no donem per... Alguna, no ha no donem per fet, per alguna cosa hi haurà, sí. Per Prenats Televisió, dissabte que ve, a les 8, aquest partidàs, Digitecni i Vilafranca, s'han jugat. Senyors, moltes gràcies. A vosaltres. I fins la propera a vosaltres, per ser a l'altra banda, dimecres que ve, i tornem, En parlem d'hoquei. Adeu-siau.